I una darrera qüestió, tretzena sentència del Tribunal Superior de Justícia per validar la titulació de Filologia Catalana com a requisit, com a part del currículum per presentar-se a les oposicions a docents al País Valencià. Tretzena, i segurament la Generalitat Valenciana l'any que ve o enguany convocarà la nova oposició en les mateixes condicions. Hi haurà un nou recurs, tornaran a guanyar els recurrents i la Generalitat Valenciana no rectificarà i continuarà fent el mateix. Sembla una cosa prou absurda, no? 13 condemnes, una anual, perquè clar, és un recurs després de cada convocatòria. Sí. Bueno, en l'anterior programa també me venia a la ment una cançó i ara també, ja ho sabia. I dic ja ho sabia perquè efectivament la gent que militem en el valencianisme cultural, la gent que militem en el valencianisme lingüístic, en el valencianisme social, en el valencianisme, en el valencianisme, en definitiva, ja ho sabem. Els que no ho saben és els que no ho volen saber, els que utilitzen sempre això com una arma contra l'altre, els que utilitzen això com una llança electoral o com una estratègia electoral. Eixa és la gent que no ho sap, no ho vol saber, li ho han dit per activa, per passiva, per damunt, per baix, sí, per a l'esquerra, per la dreta. És una exageració. Clar, evidentment, però ja no cal ni entrar segurament en aquest debat. El debat seria per què la Generalitat incomplix any rere any sentències del Tribunal Superior de Justícia, es declara pràcticament en rebel·lia, perquè després de 13 sentències, com convoques unes oposicions en les mateixes condicions que saps que 13 vegades t'han dit que eren il·legals, que eren manifestament il·legals. Vull dir. Pues, bueno, ja s'hi veu. Són els mateixos que tanquen la Carrasqueta per qüestions legals. Sí, sí, no, però que ja sabeu que les mesures no són iguals segons jo haig de mesurar-te a tu o haig de mesurar-me a mi. Si jo et mesuro a tu, et mesure amb la mesura de la Carrasqueta, amb la mesura del Bartolo, amb la mesura de la Serra Prenxissa, i si et mesura a mi, et mesure amb la mesura de la Real ACA, no de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, quedem entesos, de l'ACA. De l'altra acadèmia, o almenys en diuen andana, o en diuen no sé què han dit, o no entenc, o ja ho farem, o, és a dir, no tenim la mateixa vara de mesurar segons hagin de mesurar alguns o els altres. És, anava a dir, de jutjar de guàrdia, però no és de jutjar de guàrdia, és una risa Maria Luisa el que estan fent les persones que haurien de donar flama i donen fum en aquest sentit. I no saben ells el prejuí que estan donant i que estan fent a la gent que prepara oposicions, a la gent que, a més, estant en filologia catalana, han de passar per els exàmens de junta qualificadora per a validar un títol que és que segurament les universitats del món tenen validat. Algú que ha de passar per la junta qualificadora pot ser mestre de la junta qualificadora. Sí, és a dir, algú que té filologia catalana pot ser mestre de la junta qualificadora, sí, que ha d'examinar els que venen a traure's aquest títol, sí, sí, i no pot presentar-se a les oposicions a les quals dona accés i aquest títol del qual ells són examinadors. Vull dir, és que l'absurd és molt al·lucinant. És un absurd. Jo no sé això quin arreglo tindrà. Jo no sé si té arreglo això, perquè clar, qui no vol complir una llei només té una possibilitat, la multa i la presó, no? Crec jo, quan un no complix, és el que li han fet a Acció Cultural. No vol tancar, multa, i a més li la tanquem. Uh-huh. No? I si no paga vostè la multa, pues, es veurà en un judici o es veurà enmanillat i a la gàrgola. Doncs això és el que hauria de fer-se amb els responsables. I no sé qui ho hauria de fer, això és el que no sé dir-te. Qui haurà de vigilar el vigilant? És l'eterna pregunta de sempre i és aquell peix que es mossega la cua, no? Qui vigilarà el que ha de vigilar? Doncs jo no t'ho sé dir, però que efectivament és un ferme riure universal, perquè és que és un ferme riure universal, perquè les universitats en les quals hi ha filologia, ni tan sols, fins i tot per als de filologia hispànica, per als de filologia anglesa, per als de filologia alemanya o per als de filologia francesa. És un fer-me riure per als filòlegs en general, no? I així estem. Doncs sí, a voltes fem riure i fem plorar també a molta gent que són els afectats per totes aquestes qüestions, perquè aquestes qüestions que semblen ser
tan trivials, efectivament afecten molta gent que no pot presentar-se a unes oposicions on se juguen la seva carrera professional i aquestes coses fan que el procés s'allargui, es dificulte, al final acaben guanyant 13 vegades, 13 anys consecutius, però el problema ja l'has creat, i l'ha creat l'administració pública, que és qui hauria de solucionar-los i l'últim que hauria de crear aquests problemes. Però, com tantes coses, suposo que en aquest país doncs, són especials. Sequi, moltes gràcies per haver vingut així a estrenar l'any 2008 amb aquest espai de l'anàlisi amb nosaltres. No es mereixen. Nosaltres estem ben contents de poder-ho fer i de poder, com sempre dic, no? llançar i tindre pensament propi, no? des de darrere d'aquesta trona, i que pugues d'alguna manera coincidir o no amb la gent que ens està mirant, que és la gran màgia de la comunicació, és això, no? Que trobarem coincidents i dissidents en allò que diguem, però al capdavall ens aprofitarà per a créixer tant els uns com els altres en la recerca del terme mig, no? Que és interessant. I potser no cal coincidir en les opinions, però sí que coincidim en el to, coincidim en les formes, que també són tan importants, suposo, per a amb els nostres espectadors, que buscaran unes formes que segurament són en certa mesura diferents d'altres formes que es veuen per ahir, no? I que al final també formen part del contingut. No hi ha crits, ni no s'alcem de la cadira i marxem, ni ens insultem, ni coses d'eixes, no? És cert. De la qual cosa s'ha d'agrair, que no hi hagi eixes coses, perquè suposa que de moltes de les persones que venim a fer l'anàlisi deixarien de vindre en eixe moment, perquè no trobaríem un espai obert, un espai democràtic, un espai com el que trobem cada vegada que ens acostem a aquesta televisió. Doncs aquí t'esperem i t'esperen els nostres espectadors d'ací un parell de setmanetes, com sempre. I també els agraïm a tots vostès la seva atenció, com hem agraït la presència de Sequi Castellano. Els recordem que d'ací un parell de minuts podran veure el programa de debat amb els representants dels partits polítics valencians, que es fa al Teatre El Micalet. Això ho veuran d'ací uns minutets, i demà els esperem amb una nova anàlisi a partir de les 10 de la nit aproximadament, ací a Info Televisió. Molt bona nit i fins demà.